Història de Xixona al carrer. La inutilitat de la guerra. Ara que estem veient una guerra en Europa des de les nostres cases quasi en directe, pareix ser que ens adonem de la inutilitat d'estos enfrontaments bèl·lics. Em venen al cap una altra guerra que van patir en la nostra pròpia carn els xixonencs. Es tracta de la guerra de successió. En 1700 va morir el rei d'Espanya, Carles II, sense descendència. Hi havia dos candidats al trono. Per una banda estava Carles d'Àustria i per una altra banda estava Felip d'Anjou. Els xixonencs van recolzar a Felip d'Anjou. Van ser una de les poques poblacions de la comunitat valenciana que van recolzar al candidat francès. I per això van patir 3 assalts per part de les tropes austracistes i van tindre que deixar les nostres cases en 3 ocasions. Ara vos dic què ens conten els xixonencs de la segona ocasió, que va ser el 15 de febrer de 1707, quan va arribar el comandant de les tropes borbòniques d'aquesta zona, Pedro Corbí, i va demanar als xixonencs que abandonaren sa casa. La crònica diu el següent: tomaron segunda vez la honrosa resolución de abandonarlo todo, siendo los primeros las 3 comunidades de religiosas, religiosos y clero, dejando expuesta la villa a la voluntad de la tiranía, que la entraba ya sangre y fuego, degollando a alguno de los viejos y de los enfermos y inocentes que allí quedaron, y saqueando de modo que se llevaron Alicante y demás lugares hasta los clavos que había en las casas, librándose solo de esa inhumanidad de tratamiento lo sagrado de la Iglesia Mayor, pues en los conventos se llevaron sus sacrílegas manos hasta los sagrados vasos, dejando totalmente desnudos los altares. Això és el que va passar a Xixona fa uns 300 anys, no fa tant de temps. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.